El càncer és una malaltia que afecta a una part importantíssima de la població. Podríem dir que a qualsevol família hi hauria una persona que ha patit la malaltia oncològica i això fa que sigui una malaltia que tothom estigui molt sensibilitzat. Això fa que tant a nivell de prevenció com a nivell de tractaments, com a nivell de suport, d'acompanyament per part de l'associació, sigui important per nosaltres el poder arribar a qualsevol part de població de la província de Lleida. El repte de l'associació que ha sigut des dels últims anys el poder arribar a tot el territori, amb aquest programa de proximitat que vam engegar. El que volem és que aquelles prestacions que ja estaven d'una manera molt afiançada a Lleida ciutat, a nivell d'atenció psicològica, d'orientació, d'informació, de fisioteràpia, d'ajudes econòmiques, poguessin arribar a totes les comarques de la província de Lleida i molt concretament al Pirineu. Teníem un interès especial perquè realment les distàncies són molt elevades a nivell de quilòmetres i que qualsevol persona, en aquest cas de Tremp o de la Vall d'Aran o de la Seu d'Urgell, pogués accedir a serveis similars als que nosaltres donem a Lleida ciutat. Seria un missatge de que cada vegada el càncer es podrà lluitar i es podrà guanyar la batalla al càncer, que la investigació, encara que ens sembli que no, està apropant-se cada vegada a uns reptes molt importants, de cura, de millora, de prevenció, i també tot el que nosaltres podem fer per nosaltres mateixos a nivell de prevenció, d'hàbits de vida saludables, de cuidar-nos, de menjar bé, de no fumar, de fer exercici, etc. A part, els serveis que prestem són el que ha explicat el Jordi, però ens hem de basar normalment en la prevenció, sobretot en la prevenció, totes les activitats de marxa nòrdica, assessorament i més, temes psicològics, atendre la gent, els malalts i els familiars. Llavors, tots aquests serveis estan encarats al pacient. Hi ha moltíssimes activitats, hi ha caminades, hi ha comentat la marxa nòrdica, l'atenció psicològica, qualsevol tema que qualsevol vulgui demanar, i assistència social sobretot, també, qualsevol tema que vulguin fer de necessitat que tinguin una assistència per anar a Barcelona, per estar a Lleida. Vosaltres, per exemple, algú que a vegades han d'estar en un hotel o que sigui durant uns dies, tot això prestem, qualsevol servei que necessiti la gent, que ho demanin, i si no el tenim ho buscarem i ho farem. Aquesta situació. Nosaltres tenim 78 juntes locals a tota la província de Lleida i penso que 4 o 5 més, Eva, podem tindre, 4 o 5 més estan ja a punt de fer-se noves. Llavors hi ha molta activitat. A mi el que em sap greu és que hi ha moltíssimes dones i falten molts homes a les juntes aquestes. I a part joventut, perquè la joventut ja costa una mica més, perquè la joventut se pensa que mai li passarà res per la pròpia joventut, però faltant la incorporació dels homes a les juntes locals i a fer activitats, que són les que han de promoure les activitats, són les juntes locals. Nosaltres acompanyem. Nosaltres donem el servei. Llavors, qui ens ha de demanar, nosaltres oferim. Nosaltres tenim que demanar a vosaltres què voleu fer de tot el que podem fer, que podem fer moltíssimes coses, a nivell psicològic, a nivell de fisio, a nivell d'assistència social i demés. Nosaltres som una associació de dones de Tremp que fem una qüestació a l'any i d'altres activitats per a replegar diners per poder col·laborar amb la lluita contra el càncer, que és un mal que ens pertany molt a prop a tothom, i s'ha de combatre com se pugui. I necessitem ajuda material i també necessitem ajuda de gent que vingui amb nosaltres. I fem una crida a tothom que vulgui, al poble de Tremp us trobaran set. El dia de Corpus fem la qüestació. Muntem unes taules, llavors nosaltres a les senyores les convoquem, venen a les taules, perquè d'aquesta manera totes les senyores tenen motiu per sortir de casa i poder fer l'aportació, perquè si no seria molt difícil. Dono les gràcies a tothom que col·labora del poble de Tremp, perquè col·laboren molt. Molt bé.